La Sílvia Roure és la propietària del Focs, una finca situada als peus de l'ermita de Sant Jordi en terme de Folgueroles. Dimarts, els seus masovers i alguns veïns la van avisar que algú treballava amb màquines excavadores dins els seus terrenys. Ahir va venir des de Sentmenat, on viu, a demanar explicacions. Ya podéis recoger inmediatamente y largaros de aquí, pero ya. O sea, no quiero volver a repetirlo. Y si no os importa, podéis coger la grúa, ir ahí atrás y arrancarlo todo. Es que si no lo hacéis inmediatamente va a venir la autoridad, vosotros mismos. Els obrers li diuen que ells només obeeixen ordres i que només marxaran si la policia els ho ordena. Així que ella truca als Mossos d'Esquadra i demana que li enviïn una patrulla. Necessitaria que m'enviessin una patrulla urgentment perquè tinc una gent aquí dins de casa, dins del que és la finca, se m'han ficat a dins de dintre i no volen marxar. Amb una màquina Estan amb unes màquines treballant, que no sé què m'estan fent aquí en el camp, no tinc coneixement de res, ni se m'ha demanat permís de res i no volen marxar. Mentre espera l'arribada dels agents, els treballadors reben l'ordre de desmuntar la paradeta i marxar. S'enduen les estaques que havien clavat a terra i la màquina excavadora, però entremig de tota l'operació intercanvien algunes paraules tenses. Si no le agrada que el grabin, ya puede tocar el 2. Habla en castellano, por favor. Pues No, usted se va pues a aprenda la catalán. tierra. Estoy en Cataluña. ¿De acuerdo? Porque está en mi casa y está en Cataluña. Si no le gusta, a su casa. Que sinvergüenza. Anda ya, Anda. que le den morcilla. Els Mossos d'Esquadra compareixen mitja hora després de l'avís, escolten la Sílvia, observen el terreny i prenen nota de tot. Uns metres més amunt, a la Sílvia li han xafat part de la collita i li han obert un camí al mig del camp, on també han fet 4 forats profunds que han tapat amb reixes. Més tard, ella passa per comissaria i formalitza una denúncia, mentre els obrers continuen la feina a la finca del costat. Els moviments, sospita la Sílvia, formaven part de les obres d'instal·lació de la línia de molta alta tensió que creua Folgueroles, però ella ningú li ha demanat permís per alçar torres a casa seva. No ha firmat cap paper ni ha cedit a cap expropiació. Ni ens han enviat cap burofax, ni cap carta, ni cap telefonada. Simplement han tirat pel dret i han vingut aquí a ficar-se a casa nostra. I és algú que penso lluitar per això. Vull dir, com a mínim els drets dels ciutadans s'han de garantitzar. Hi ha uns passos que si és algú relacionat amb la MAT, la llei d'expropiació ha de garantitzar els passos que s'han de seguir. Aquest matí la propietària del Focs ha fet venir una grua a tapar els forats que tenia oberts al mig del camp. Reclama, però, que els seus autors en paguin les despeses i la indemnitzin per la part de collita perduda.